Llegim La merla blanca, de Juli Martínez Amorós. País Valencià, any 2012. Una trama delictiva de dimensions inimaginables. Uns polítics omnipotents, insaciables en la màxima decrepitud del seu temps. Drogues, apostes, carreres de motos il·legals, diners bruts. Assassinats? El policia Arnau Feliu es veu atrapat per una teranyina de morts aparentment inconexes. Guillem, fill d'una de les víctimes, alter ego del policia, l'ajuda a estirar el fil de la trama. Els dos comparteixen reflexions que no ens deixen indiferents. En este cas, totes les morts accidentals són accidents perfectament impecables i la perfecció és difícil d'aconseguir a la primera, si no la planifiques prèviament. I ara què? Ara què? Ara res. Si hi havia algú que ens poguera explicar algun detall que vinculara totes aquestes morts, ja és mort. Una història trepidant, frenètica, absorbent, de tensió constant. No la lliges, la veus. La merla blanca, un joc d'espills que mostra el món que vam viure o que encara vivim.